L'Institut Lluís de Peguera de Manresa és un centre escolar públic del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya creat l'any 1927. El projecte educatiu de l'Institut estableix les línies d'actuació per a tota la nostra comunitat educativa i és, alhora, el compromís del nostre institut amb la societat i amb la innovació i transformació educativa. L'Institut Lluís de Peguera té com a objectiu global els 4 pilars de l'aprenentatge proposats per la UNESCO i el Departament d'Educació, és a dir, aprendre a ser, aprendre a conèixer, aprendre a fer i aprendre a conviure. Bona part dels esforços de l'Institut en els darrers anys s'han adreçat a crear condicions per fer atractiu el centre. Primer per la seva oferta educativa que està fonamentada en l'experiència, innovació i capacitat de transformació per poder atendre d'una manera adient tota la complexitat derivada de la nombrosa diversitat que tenim. Aquest és, sens dubte, un dels principals actius del valor que ofereix el Lluís de Peguera i del que ens sentim especialment orgullosos. I també, des del curs 2014-2015, s'ha aconseguit una dignificació de l'edifici modernista amb el final de la rehabilitació de l'Institut. Cal remarcar i agrair també el suport de les AMPAs de l'Institut, que al llarg dels anys ens han aportat la seva confiança, comprensió i recolzament. Actualment a l'Institut Lluís de Peguera s'ofereixen 4 línies d'ESO, amb aula d'acollida, aula oberta i CIAI, i 6 línies de batxillerat, incloses la modalitat d'arts, dibuix i arts escèniques. També inclou 2 línies de batxillerat nocturn. En total, acollim uns 1.000 alumnes amb una plantilla de 83 professors i professores. Alguns projectes de centre que són destacables i que tenen continuïtat i que, a més, s'han anat introduint progressivament són el programa d'Escoles Verdes, el Parlament Verd, el Servei de Mediació, Aprenentatges i Servei, Pla d'Impuls a la Lectura, Cos Consciència Lotus, Treball per Projectes i actualment hem implementat el treball globalitzat a primer d'ESO. La formació de professorat al centre és també un eix important en l'evolució de l'Institut, tant en el format de formació entre iguals com en l'assessorament extern. Això ha possibilitat la reflexió i innovació pedagògica al llarg dels anys. La missió prioritària de l'Institut Lluís de Peguera és donar a l'alumnat una formació integral, facilitant les eines indispensables per obtenir de cada alumne el millor d'ell mateix, oferint-li allò que s'adapti més a les seves necessitats presents i futures. D'aquesta manera, pretenem contribuir a la seva formació i desenvolupar la seva pròpia autonomia responsable, esperit crític, respectuós amb l'entorn i amb les altres persones, i capaços de viure en societat. Una altra finalitat de l'Institut és crear un clima de treball participatiu i motivador que faciliti la integració i implicació de totes les membres de la comunitat educativa en el funcionament del centre. La transformació educativa és un procés mitjançant el qual l'Institut Lluís de Peguera adapta les seves metodologies educatives per donar resposta als canvis socials amb la intenció de desenvolupar el potencial de persones lliures amb èxit individual i compromeses socialment. La transformació educativa suposa un canvi on l'alumne, com a centre i motor del seu aprenentatge, adquireix les competències que l'ajuden a tenir estratègies per afrontar els canvis socials, fomentant l'interès en el seu propi procés d'aprenentatge i dotant-lo d'eines per autoavaluar-se, potenciant el treball cooperatiu per enriquir-lo en la seva diversitat en el sentit solidari. La transformació educativa és despertar la il·lusió i la curiositat de l'alumnat perquè doni el millor d'ell mateix. Maduresa, respecte, emocions constructives, creativitat, innovació, empatia, ecologia, autonomia personal, transversalitat, cooperació, coneixement, igualtat, responsabilitat, solidaritat, agraïment, tranquil·litat i seguretat. Aquests són els valors en els quals es mou l'Institut Lluís de Peguera.